doncs comencem. Aprovació, si s'escau, de les actes de les sessions anteriors. Sí, alguna cosa en les actes? No? Doncs queden aprovades. Passem a un altre punt. Delegació, nomenament dels jutges de pau, titular i suplent. És que no sé treballar. Aquest micro. A instància del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'està tramitant el corresponent expedient per la formulació de la proposta de nomenament de jutge de pau, titular i suplent a la Granada. Publicat el corresponent àrtic del Butlletí Oficial de la província i el taulell d'anuncis de l'Ajuntament de la Granada, han respost al mateix un interessat per la plaça de titular i un interessat per la plaça de suplent. Per tant, des del que disposa l'article 6 del reglament, ha esmentat així com l'article 100 de la Llei Orgànica 685 del Poder Judicial, es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, elegir com a jutge de pau titular de la Granada el senyor Simó Ortega Domènech i com a jutge de pau suplent el senyor Pere Puscopi, considerant que reuneixen els requisits i les condicions necessàries per a aquest càrrec. Proposar el seu nomenament a la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Molt bé. Alguna cosa al tema? No? Doncs quedaria aprovat. Passem a l'altre punt. Aprovació de les xifres del Pacte Municipal de Comptats el 20 de gener de 2017. El Padró Municipal d'Habitants el 20 de gener de 2017, les xifres presentades per l'INE i segons la corporació són 2.112 homes, 1.076 i dones 1.036. Anem bé. Alguna cosa més? Aquest tema? No? No. Doncs bé, queda aprovat. Sanitat, renovació del conveni amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Hola, llegeixo el dictamen. Dictamen de la Comissió de Sanitat. Des de l'Agència de Salut Públic de Catalunya, ASPCAT, s'ha tramès la proposta de renovació del conveni de col·laboració per a la gestió de prestació de serveis mínims de salut pública de competència municipal entre el Departament de Salut i l'Ajuntament de la Granada, donat que s'ha superat el període de vigència del que es va subscriure el febrer del 2013. Amb aquest conveni marc, l'ASPCAT continua exercint les competències relatives a la protecció i promoció de la salut en concurrència i coordinació amb la resta d'administracions, amb la finalitat de protegir la població de factors ambientals i alimentaris que poden produir un efecte negatiu en la salut de les persones. Vist que les activitats són d'assessorament i suport tècnic i jurídic i d'inspecció que els diferents òrgans de l'ASPCAT prestaran a l'Ajuntament sense que això suposi cap contraprestació econòmica a l'Ajuntament. D'acord amb el conveni, marc subscrit, es dictamina favorablement la seva aprovació i signatura. I... Bueno, bé, es tracta de gestions que fa el Departament de Salut per la protecció de la salut a botigues i locals de concurrència. Bàsicament és això. Molt bé. Estem d'acord? Sí? Doncs s'aprova per unanimitat. Passaríem a l'altre punt. Hisenda, aprovació dels comptes de l'any 2016. Bueno, la Comissió Especial de Comptes es va reunir el 25 de març del 2007 per l'aprovació dels comptes corresponents a l'exercici 2016. Llegeixo el dictamen. Diu, els que subscriuen, complementant el que disposen els articles 189 i següents de la llei 39-89 que s'elabora de les llicències locals, han examinat amb tota atenció el compte general del pressupost 2016 i els seus justificants. Que l'esmentat compte van units als manaments d'ingrés, pagament i pagament reglamentaris que han estat examinats i comprovat els assentaments dels diferents llibres ajustant-se a totes les operacions. Per tot el que s'exposa, aquesta comissió entén que procedeix a aprovar el referit compte general de l'exercici 2016
2016, sense perjudici de la fiscalització externa que correspon al Tribunal de Comptes. Bé, els que vau assistir a la comissió, per tant, alguna cosa a dir en el tema? Doncs quedaria aprovat per unanimitat. Doncs passem a l'altre punt. Aprovació de l'expedient de modificació de crèdit al pressupost 2017. Sí, bé, això també ja com vam passar a l'última comissió, tenim modificació. A veure, llegiré els punts que són el... O sigui, tenim per part de Diputació 38.072,92 d'ingrés, que és els que es destinen al foment de l'ocupació local que aquest any es fa pel Nou Verd, no? Són 38.072,92. O sigui, es fa l'ingrés, es fa la, i després la despesa. Llavors tenim el finançat en romanent de tresoreria, que és la projecció, la redacció del projecte dels diversos carrers, que això també és el projecte del carrer, doncs, que tenim que vam explicar, no? De l'estació i el doctor Buscó. El remanent de tesoreria està en 584.618 i la modificació, la primera modificació fora de 48.400 per la redacció d'aquest projecte, i restaria el remanament en 536.218. I llavors tenim l'altra modificació finançat amb majors ingressos recaptats, que és el dels avis, finançament del dels avis, que feia dos anys que es paga el pla, que són 6.411 euros que es paguen a l'Ajuntament del Pla, que és els dos anys de la Marta i Marit, de la Laia aquesta, i llavors això també ve finançat per Diputació com a activitat d'això. I llavors tenim la compra del local, que fora de 103.041,18, que es restarien dels 801.228 de la venda de la telefònica, de la inversió, i es faria la inversió de 103.041,18 per la compra del local a mi vinclòs. Bueno, doncs llavors aquests són els quatre punts de modificació. Molt bé. Alguna cosa a dir en el tema? Sí, a veure, nosaltres el que no veiem clar, i és que s'ha parlat diverses vegades, és d'agafar aquests 103.000 euros d'aquests 800 de la telefònica que la compra un local. I menys ara, doncs, que bueno, sembla ser que el local aquest sigui pel centre de dia, vull dir que ja està, que hi hagi un centre de dia, però ara sembla ser, doncs, que tindrem, després de la preparació de tots i el que sigui, doncs, tindrem l'escola, doncs seria no per de més, doncs, d'aprofitar les instal·lacions que hi ha l'escola que tornaran a nosaltres. Nosaltres creiem que és absurd i que no cal gastar-se ara 103.000 euros això per començar per la compra d'aquest local, quan després podrem tenir unes instal·lacions molt més adequades aquestes per poder fer front, doncs, a aquesta activitat i d'altres que hi puguin haver, perquè ja és molt més gran. Molt bé, vols tocar-se? Nosaltres votarem en contra d'aquest informe, no pels tres punts de crèdit, lògicament, sinó pel punt que es posa de la compra del local. En les reunions que vam tindre amb vosaltres, vau comentar, lògicament, que us vaig demanar que presentéssiu un esborrall, un projecte, alguna cosa que es faria realment amb aquest centre de dia. A dia d'avui no l'he vist. Per tant, no puc acceptar aquesta compra quan, com bé diu el company Cols, ni ha el tema de l'escola, ni ha la possibilitat de fer-ho ben fet amb l'escola vella. Per tant, aquesta compra per nosaltres és absurda. Principalment pel que dieu de dir que això, no? Que em veu dir que presentaríeu alguna cosa per veure-ho, lògicament, això no ho he vist. Per tant, jo considero aquesta compra que no fa falta, però votaré que no. Vale? I l'únic que demano és que es torni a presentar l'informe dels crèdits, això sí, però que es tregui aquest tema de la compra. Vale? Bueno, a veure, sabeu perfectament que el projecte del centre de dia és un projecte, menys per l'equip de govern, prioritari, tan prioritari com altres. El de l'escola és una qüestió que és veritat,
d'aquí hi ha un compromís per part de la conselleria que no està concret, en el sentit que sabem que serà entre l'any 19 i l'any 20 quan es podrà executar aquesta obra, anant bé, no? I de moment sabem que hi ha un compromís, que això és molt important, però no sabem quan hi haurà una, quan s'acabarà aquesta obra i quan hi haurà el retorn de l'altre edifici. O sigui, anant bé estem parlant de 5 o 6 anys. Aleshores, nosaltres com a mínim interpretem que és una necessitat, diguem-ne, és tan important tenir una escola nova com en aquest moment poder donar serveis de centre de dia. Què fem? Confem una compra perquè jo més veu que la compra, o sigui, el local, el preu surt bé. Per aquest preu, un local de 250 metres en el lloc, en allà on el tenim, és una bona compra. Vull dir, aquell local, si no el comprem nosaltres, ells tenien previstos que estigués de 159.000 en amunt. Aquest era que és el preu que segons ells hi havia de mercat. Aquest local és municipal, el que vol dir que allà s'hi pot fer un centre de dia i s'hi poden fer altres coses si és necessari. D'aquí es va comprar un local aquí al costat, també per 80.000 euros en el seu dia, es va comprar amb la intenció de fer una ampliació de l'Ajuntament, que està clar que en aquesta legislatura no es farà. I es va comprar i es va entendre que podia ser una possibilitat. No corria cap pressa tampoc, ja veieu, estem aquí i no corria cap pressa, però en canvi algú va entendre que era una opció de futur i s'hi va fer. I es va fer. I aquesta, nosaltres estem apostant pel mateix. Estem treballant perquè hi hagi un estudi seriós, tant a nivell del Consell Comarcal, que se li ha demanat, com l'empresa que gestiona, que es diu Sumar, que és la que està gestionant a través de Diputació i d'Ajuntaments, perquè estan pendents, en d'altres coses, a veure si la Generalitat de cara a l'any que ve, perquè fa 2 anys que no té ni una plaça concertada, vull dir, no ha posat ni de centre de dia ni de residència, però confien en que l'any que ve hi haurà places, o sigui, la Generalitat es veurà obligat, i perquè hi hagi places, els ajuntaments o els consorcis o qui sigui han d'anar començant posant els edificis i anant avançant-se, perquè si no, no hi haurà mai places. Per tant, la idea és aquesta. Pensem que no és una mala compra, pensem que no és una inversió dolenta i tenim en compte que tot això que estem dient, vull dir, no guarda cap mena de contradicció. No guarda cap mena de contradicció. Si s'hi fixeu en el propi punt, alguna de les coses que s'incorporaran és que davant probablement hi hagi la zona verda i la zona d'equipament. En aquella zona d'equipament i pels metros que surten, probablement en el futur, i quan dic el futur no està escrit, potser d'aquí 15 o 20 anys hi haurà un espai també molt maco en el que és probable, allà no hi cabrà una escola, però hi podria cabre perfectament una residència en tot el que convingui. O sigui, a veure, el futur està aquí. Ara, el que no ens podem permetre tots plegats és dir-los a les persones d'aquest municipi, que ja us hem dit més d'una vegada, que hi ha més d'un centenar de majors de 80 anys, que hem d'esperar 5 o 6 anys a que algun dia puguem tenir un centre de dia, quan estem en condicions, quan estem avui en condicions, de que probablement en un any el podríem tenir. Que això suposa despeses municipals, no hi ha cap dubte. Cada vegada que posem un servei en marxa, sempre és a costa de posar més diners. Però nosaltres entenem que aquest segment de la població necessita i valoraria de manera molt positiva. Per tant, aquests són els arguments perquè això estigui endavant. Per tant, si serien, els vostres vots serien en contra, per part d'Esquerra? Esquerra ja va dir que amb el sentit del local estàvem d'acord a comprar-lo pel simple fet de la posició on estava i de l'oferta que hi havia. Després, destinar-lo a una cosa o una altra ja serà qüestió de temps. Molt bé, doncs així s'aprovaria per 6 vots a favor i 5 en contra. Passem a l'altre punt. Sí, aquí també ja vam parlar, llegiré el dictamen. El Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya va aprovar a l'ordre del 31 de maig que s'aproven bases reguladores per subvencions i inversions en camins públics locals per al període 2018-2020. Els serveis tècnics municipals han redactat una memòria valorada per l'arranjament de diversos camins. Camí dels Pujols, camí de Cal Miret,
camí de servei de l'AP7, cantó muntanya, i camí de servei de l'AP7, que van de mar. El pressupost total és de 39.867,95, IVA inclòs. Per tot el s'exposa el dictamen del ple de la Corporació d'Urte i el seu acord. Aprovar la memòria valorada per l'arranjament de camins rurals amb l'import de 39.867,95 i segon, sol·licitar a la Generalitat de Catalunya la subvenció màxima prevista d'acord amb la normativa aprovada per l'actuació proposada. Sí, això és dels camins que es va agafar un projecte ja valorat i s'ha fet, doncs. El camí és el... N'hi ha diversos. Camí de Cal Miret. El banda i banda de l'autopista i camí dels Pujols, el de que puja. Però Cal Miret una vegada fa Vilafranca i una vegada fer nosaltres, no? Sí, de Cal Miret fora de les cabanyes, diguéssim, o sigui, el que baixa fins a Calamacaia. Ah, va. Deia, si no l'havia dibuixat era el dibuix era aquest, eh? Ah, però hi havia un planell, no? Sí, estava... Aquest que tu dius em sembla que no és, eh? Aquest que toca Vilafranca. No. És l'altre, eh? Sí, perquè aquell el van arranjar ells. Sí, però a vegades el que nosaltres... Sí. El que ho van fer, potser. Sí. No. Des de la Tauleria fins a Calamacaia. Aquest és aquest que diu. És aquest, sí. Exacte. Des de sota la masia de la Tauleria recta cap a això. Ara, llavors, és la carregada, però... Mare? És la carregada, no? No. No diu sota la Tauleria? No, és l'altra camí. Va cap baix, cap direcció Vilafranca, cap a la Pelegrina, per dir-ho d'alguna manera. Ah, va bé. Que es fa... El Camp Palma hi ha amb el camí de l'Om. Exacte, és cas allà. El camí de l'Om sí que és el Camp Palma. Sí, que és el Camp Palma. Bé, s'està d'acord? Sí? Doncs bé, s'aprova. Unanimitat, passem a l'altre punt. Obra i serveis. Aprovació de les bases que proposen de la selecció de projectes d'obres. Doncs, avui es presenten, us vam presentar l'altre dia a la comissió, les bases per licitar, per fer un concurs pels tècnics que podran per redactar el projecte d'urbanització dels carrers de l'estació, Doctor Cuscó i la plaça, el plaça de l'Ajuntament, que seria aquest pati que tenim aquí al darrere. Aleshores, surt per un... 48.400 euros, exacte, que coincideix amb la modificació de crèdit. I aquest és el primer pas per poder començar a fer l'urbanització del carrer de l'estació i arreglar una mica més els carrers que tenim aquí a la Granada. Molt bé, una cosa. Sí, llavors, com es va parlar això fa dos mesos o així, ja farien una espècie de concurs, això es farà? Sí. O sigui, hi ha diverses puntuacions, una és l'oferta econòmica i l'altra, hi ha un altre punt que avalua la proposta. La proposta és una explicació, una petita memòria i amb tamany DIN A3, o sigui, amb un full, doncs un croquis de com resoldrien precisament aquesta cruïlla, carrer de l'estació, plaça de l'Ajuntament i Doctor Cuscó. I el rest del carrer no? No. Fem un croquis d'aquesta zona. Només de la cruïlla aquesta? Sí. I de com quedarà l'urbanització del carrer, no? Bueno, ja es veu una miqueta de com anirà. Bueno, s'ha fet així. Bueno, aquest punt és un punt més aviat més conflictiu, no? És el punt més conflictiu. A veure com... Vull dir, de cara, doncs, també al carrer també aniria bé que se sapigués com quedaria, no? Bueno, però com que fas la cruïlla ja ho veus, a veure, al final el carrer són molts metres tots iguals. Això hi serà. Però ja ho veus. O sigui, el més conflictiu, el conflicte està aquí aquesta cruïlla, a veure, no? Depèn, vull dir, clar, és un carrer d'estació que té un quilòmetre de llarg,
i potser de llarga és el carrer més important de la Granada. Llavors, com seria? Com serà l'organització? Per això es veurà. Ells faran una proposta. Quan fas la cruïlla agafes... M'estàs dient que no es veurà. A veure, t'estic dient que fem la cruïlla. Quan agafes... Quan fas una cruïlla no vol dir un trosset de carrer i un trosset del doctor Cuscó, vol dir el carrer de l'estació fins aquí davant de l'Ajuntament per dir alguna cosa, fins una miqueta més avall, fins una miqueta al carrer doctor Cuscó. Ja veus com arrenca el carrer, ja ho veus una miqueta la idea. I si no ho fa el mateix? Com que si no ho fa el mateix? Això és el que hem de presentar. Això és el que hem de presentar. Que es presentin. Ja, però si un guanya per fer la plaça i això i l'altre per fer el carrer de l'estació? No, perquè és un... No, perquè és una proposta genèrica i tu valores tota la proposta. Però si tu un t'agrada molt el que fa la plaça aquí de l'Ajuntament i per un altre t'agrada molt el que fa el carrer de l'estació, no serà igual. Perquè a veure, hi ha unes bases i les bases són les que marcaran i tu hauràs de quedar amunt. T'hauràs de decidir. Al final serà per punts. Bueno, jo no ho sé, no ho sé. Bueno, vale, jo sempre estic amb això. I dic, com ara a Barcelona, ara que fan això també, se sap com quedarà. Ja diuen, doncs això, s'ha fet unes fotos i es veu com serà... Ja valorarem. Record que la Granada no és... A veure, han fet maquetes, s'han gastat... Ells es gasten milions. Jo no cal que es gastin tant, però avui podríem fer. Bueno, ja presentaran les propostes. No es diu com han de ser, si han de ser en plantes, si són alçats, cadascú presentarà el que vulgui. Sí, sí, no, això queda claríssim. Això queda claríssim. Se'ls facilita el topogràfic perquè puguin tenir una bona base i ja està. Vale. Bueno. S'està d'acord? Sí? D'acord, doncs queda aprovat per unanimitat. Passem a l'altre punt. Sí. Aprovació del conveni amb el Consell Comarcal de l'Alt Penedès per cofinançament FEDER Catalunya 2014-2020. Bé, doncs llegeixo el dictamen. El Consell Comarcal de l'Alt Penedès va presentar per la seva aprovació el conveni marc de col·laboració i els annexes específics corresponent al programa de cofinançament FEDER 2014-2020. L'Ajuntament de la Granada està inclòs dins aquest programa amb l'actuació que és titulada Itinerari per a vianants del nucli antic de la Granada fins a l'itinerari de la Granada amb la carretera de Santa Fe. L'import previst de les obres des de 135.765,64 € més IVA i l'ajuda FEDER està prevista amb un 50% de les despeses. I bé, simplement és un tràmit administratiu, però que cal fer. Sí, perquè la contractació es farà a través del Consell Comarcal i, per tant, s'ha de fer-ho. Bé, s'està d'acord? Sí? Molt bé. Penseu això que diuen, el 50% s'haurà de posar en recursos municipals. Aquest 60%. Sí, exacte. Molt bé, s'aprova doncs per unanimitat. Molt bé, passem a l'altre punt. Sí, hem portat una moció que també l'altre dia va ser presentada en el Consell Comarcal i que va ser també aprovat per unanimitat, que és referent al tema dels serveis funeraris públics comarcals. En aquest cas, l'argument és que diu, arran de la denúncia reiterada de la síndica de Greuges de Vilafranca en què alerta de l'augment de queixes per part de moltes usuàries i usuaris del cost que suposava la contractació dels serveis funeraris, en aquest cas s'ha presentat la moció a diferents ajuntaments de la comarca, en el qual es diu que els enterraments a la comarca del Penedès han assolit uns preus desorbitats en relació als serveis prestats, tenint en compte tant la necessitat bàsica d'aquest servei com la transcendència del mateix. Aquí diu que hi ha directives europees i lleis estatals que han apostat i exigit mesures per a la liberalització d'aquests serveis que s'han d'oferir als municipis i que, en aquest cas a la comarca, tal com anem veient tots plegats, doncs costa que arribi. No? Per tant, el que s'acaba sol·licitant és a través del Consell Comarcal, una que deia instar aquest Consell Comarcal perquè sol·liciti a la Diputació de Barcelona la realització d'un estudi de viabilitat per la creació d'una empresa pública de serveis funeraris que doni servei a tota la comarca en base a la legislació esmentada en el text anterior. Segon, que en aquest cas seria l'Ajuntament es comprometi, o sigui, en aquest cas el Consell Comarcal es compromet a finançar, si fos necessari, una part de la despensa pròpia prèviament acordada amb els ajuntaments per la creació de l'esmentada empresa pública.
Està clar que aquesta és una qüestió que està sobre la taula des de fa molt de temps i que va bé doncs, que sigui, en aquest cas, que ens seria bé que a través del Consell Comarcal i els ajuntaments es plantegi de manera seriosa de que això no és cap luxe, vull dir, les persones quan es moren s'han d'enterrar i no se'ls ha de fotre aquesta clatellada. No? Entenem que és interessant que pugui ser aprovat. No, estem d'acord, vull dir, es va aprovar i el que també queda clar que no és una competència dels ajuntaments, sinó que a través del Consell Comarcal que demana, ja ho diu aquí a la Diputació, un estudi de viabilitat, si això és correcte o no, però no. S'han dit que nosaltres no tenim poder, ni nosaltres ni ningú, vull dir, cap ajuntament, pràcticament. No, però en tot cas, el que sí es fa, i això sí es pot fer, és que si hi ha un acord a nivell comarcal, i entre tots els ajuntaments i el propi Consell Comarcal, home, això es pot encarrilar d'una altra manera. Vull dir, que en aquest moment la denúncia està sobre la taula i afecta a tothom. Vull dir, però, o sigui, el que s'ha de fer és intentar abaratir els costos i que en tot cas el que alguns diuen, no? Vull dir, que hi hagi un servei estàndard en el que s'hagi de pagar aquests mínims per fer aquests enterraments i després hi hagi el que cadascú vulgui afegir, que és quan et compres un cotxe, vull dir, si el vols que pugi vidres elèctrics o el vols amb aire condicionat, vull dir, això és un altre tema, però que hi hauria d'haver uns serveis bàsics que no haurien de costar aquesta fortuna, no? Bé, això és el que hi ha. Estem d'acord, doncs, amb la moció? Doncs vinga, s'aprova per unanimitat. Passem a l'altre punt. Atorgament de concessió d'una targeta d'aparcament individual de persones amb disminució. Següent és una relació de despeses i peticions de llicències d'obres. Una altra, renovació de targeta d'aparcament. Una incoació d'un expedient de protecció de la legalitat urbanística. Aprovació de despeses i peticions de llicències d'obres. Canvi de titularitat d'una activitat del municipi. Una llicència municipal de conducció de gossos potencialment perillosos. De gossos. Una assabentat d'una modificació d'una activitat també del municipi. Un altre otorgament d'una activitat per manteniment, cria i recuperació de rapinyaires, concessió de llicències d'obres i relació de despeses, autorització per a la instal·lació d'una caseta de venda de productes pirotècnics, autorització per a la instal·lació de taules i cadires a la terrassa, a una terrassa de bar, relació de despeses i llicències d'obres. Hi ha algun regidor? Sí. Bé, amb tots els problemes que hi ha hagut a les piscines últimament, que anem sentint notícies, hem fet ressò que sobretot els infants menors de 11 anys vagin acompanyats d'un adult i que els nens de 12 i 13 anys que no vagin acompanyats d'un adult puguin entrar amb una autorització dels pares o tutors. Això per una banda, i després comentar que el casal d'estiu ha començat aquesta setmana amb una mitjana de 95 persones. Aquesta setmana, per exemple, hi ha 108 persones apuntades, la setmana que ve poder 105, però la mitja és de 95. I només això. Molt bé. En tot cas, també voldria informar que el dia de Sant Joan es va produir un foc en un camp aquí tocant a la plaça La Boveria, diguem-ne un fet perillós, produït, diguem-ne, sembla que de manera intencionada, donada la distància que hi havia des del carrer fins on es va produir aquest foc, i en tot cas crec que val la pena remarcar que hem de ser capaços tots plegats de que les festes les hem de viure, però hem d'intentar de no fer malviure amb algú, no? Vull dir, en aquest cas, qui se'n cuida d'aquest camp, doncs, vull dir, em va comentar que aquesta broma li costarà pel cap baix uns 1.400 euros, no? Vull dir, amb tot el que representa, i que bueno, van fer venir bombers i van tenir que fer uns quants viatges d'aigua. Crec que val la pena remarcar en dies com aquests que tots plegats tenim la responsabilitat de que home, vull dir, està bé
vull dir que tirem coets i que ens ho passem molt bé, però que sobretot també ho dic de cara als pares i mares, de que s'ha d'estar més al cuidado a vegades d'aquestes criatures que van llançant coets, perquè a veure, donem per fet i volem pensar de que no eren persones adultes les que van fer això. Està clar que era intencionat el foc i per tant el que sí hem de fer tots plegats és que aquestes coses no passin, no? Perquè també és tenir que anar amb mesures més coercitives per llançar quan és una festa, quan és una cosa popular, quan és una cosa que tota la vida s'ha fet, no? I, però clar, sempre i quan no anem a perjudicar algú, no? És a dir, aquest any almenys a mi no em consta, no sé si ha sigut el cas, algun any s'havien rebentat bústies i s'havien fet algunes gambarrades d'aquest tipus, aquest any no tinc constància, però bueno, si és veritat val la pena que ho tinguem present tots plegats, no? Això va ser el dia de Sant Joan a la tarda, no la verbena, eh? Exacte, no, sí, és el dia. Hi havia passat la verbena. Sí, és el dia. L'endemà a la tarda va ser això. Exacte, va ser a l'endemà a la tarda, però bueno, donar una mica l'envergadura, crec que val la pena remarcar-ho. En tot cas, també aprofitarem els informes, que vull dir, de dir que doncs, la setmana que ve estarem de festa major, una festa major que aquest any ens acompanyarà per el dia de la mostra de vins i caves, a la inauguració ens acompanya la consellera d'Agricultura, per tant, convidem a tothom que a la mostra doncs, li puguem donar la força que altres, no sé si de manera conscient o inconscient, no, jo diria que ens han putejat, no? Vull dir, no sé, trobar la paraula més adequada, vull dir, en aquest cas s'ha fet ja una carta a la gent del vi i jazz, més que res perquè tinguin present que nosaltres també hi estem, vull dir que ja fa molts anys que fem la nostra festa major la segona setmana de juliol, i que en tot cas faran el que creguin convenient, però que sàpiguen que a nosaltres també ens molesta que també formem part del territori. Dir que esperem doncs, que tothom hi pugui participar com cada any, de que la festa cadascú la pugui prendre cap a casa seva, la pugui fer seva, no? I que intentem que ens ho passem el màxim de bé possible. Bé, per part meva els informes estarien passats i passem a l'altre punt. Precs i preguntes. Sí, algun prec, alguna pregunta. Bé, aprofitant dos temes que heu tret ara, el casal d'estiu, la pregunta principal és el casal d'estiu, realment qui l'organitza? El casal, amb l'Ajuntament, el casal sol? El fet bé pel tema que, bueno, hi ha hagut molta discrepància amb el tema dels diners dels nens, els tíquets, el valor de preu d'aquests tíquets. Volíem saber, diguem, qui organitza exactament el casal, perquè entenem si el casal col·labora a l'Ajuntament o aporta una part a l'Ajuntament, l'ajuda potser podria haver anat més cap a el que val el casal d'estiu que no cap al tíquet. I si el fa l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament té instal·lacions com a l'escola que té la seva cuina, es pot donar el dinar allà, pot contratar un càtering, potser sortiria més barat que no potser aquest tíquet d'adult que s'ha posat per les criatures. Tot i que hi hagi l'ajuda de l'Ajuntament, aquest tíquet, vale? Pues pensem que potser és excessiu aquest preu d'aquest tíquet de dinar, de menjador. Sí, si voleu comentar una cosa al respecte. Es va valorar l'opció de fer portar un càtering, però al final també sortia prou car, perquè encara que el preu era més econòmic, si després també has de posar el monitoratge i després has de posar una empresa que et vingui a netejar el local de l'escola, doncs també encaria. I per altra banda, la recepció del menú era a les 11 del matí, entre les 10 i les 11, la qual cosa feia que algun monitor del casal tenia que estar allà precisament per la recepció del menjar. I després hi havia també els dies, perquè es comptava que potser hi haurien uns 10 nens de quedar-se a dinar. Si hi havia dies de sortides a Illa Fantasia, on sigui, com fèiem la meitat i meitat, perquè potser no hi anaven tots, sinó que només hi anaven una part, com solventàvem aquest dia. Vam veure que el més fàcil era gestionar-ho a través del poble i ens van oferir a la Bòbila un preu de menú. I llavors el casal d'estiu, el Consell Esportiu va sumar el monitoratge. Què va passar? Que el preu de menú sortia car.
com que vam rebre notificacions, queixes de veïns que s'havien apuntat, vam pensar que podríem fer una ajuda de 2 euros per fins a 10 nens que es quedessin a dinar. Però se n'han quedat més, però el Consell Esportiu també assumeix una part, és a dir, que ho fem entre els dos. Bé, una pregunta més. En el tema de seguretat i civisme i tot això, bueno, efectivament els canvis que va haver-hi al carrer de l'estació van funcionant, però no sé si heu vist tots que els caps de setmana, per les nits, hi ha unes carreres nocturnes de motos, cotxes, frenades, crec que ho hem vist tots i ho hem sentit. No sé si hi ha hagut la reunió amb Mossos d'Esquadra, si s'ha pogut encara aquesta reunió, lògicament us vam demanar que si es feia també us aviséssiu per poder assistir, lògicament perquè nosaltres vam coses que els Mossos d'Esquadra no estan actuant com de, tindrien d'actuar. O sigui, si hi ha un cotxe aparcat sobre la vorera, ells no venen ni tocar el timbre i fan sortir la persona perquè el tregui. Què està passant? Vale? O més normal que el multin. Si entra un camió que no té la ITV, no pots fer esperar-lo, hola, què tal? Segueix, no, intentant de multar-lo. M'enteneu el que vull dir? Per això dic que sí, és important que si aquesta reunió s'ha produït amb el Mossos d'Esquadra o s'ha de produir. Vale? I per l'altra banda, veient aquestes últimes mogudes que fan la família, si s'ha tornat a demanar a la família, parlar amb l'Ajuntament. És el cas que s'ha fet. A veure, referent al tema que tu dius, dels vehicles, si compleixen o no compleixen, sobre la teoria, que és tal com diuen els Mossos, ells diuen que quan els aturen i no compleixen queden sancionats. Val? O sigui, està, forma part de, diguem-ne, de, bueno, de la seva funció, no de la nostra. Nosaltres els hi podem dir, estem farts de dir-ho, i per tant, sancions se n'hi posen, i això podeu estar més que tranquils, que se n'hi posen i moltes, eh? Vull dir, a veure, això està clar. El límit no el podem posar nosaltres. Vull dir, nosaltres la nostra funció és intentar posar ordre en el carrer, que és el que hem fet. Val? Aquestes són les atribucions nostres. Les de trànsit no són les nostres. Entens? Vull dir, si ells aturen a un vehicle i decideixen multar-lo o no multar-lo, ens agradarà o no, però no és una funció nostra. Vull dir, en tot cas, si tenim proves, valdria la pena tenir-les per poder, ja en aquest cas, home, denunciar fins i tot els propis Mossos, perquè un altre està deixant de fer la seva feina. Val? Referent al tema de les carreres i tot això, vull dir, a veure, ja s'han fet gestions i, bueno, i si fixeu, sí que és veritat que aquest tipus de famílies són sempre incontrolats. Val? O sigui, quedes en que no t'ho faran i 6 hores més tard et surten, o et diuen que no i dos dies més tard. Ja ho sabeu com funciona, però que hi estem a sobre i intentem de que no passi, això és evident. L'únic que ens agradaria que si es pogués aquesta reunió amb Mossos... No s'ha tingut, vull dir, a veure, no ha hagut si una reunió... Jo crec que vas comentar-ho, sí, vas comentar-ho no anteriorment, vas dir que faria una reunió amb Mossos d'Esquadra, però bé, ens agradaria també estar-hi. Si es produeix una reunió d'aquest àmbit, us la convidarem per parlar-ne. Però dir, no s'ha produït aquest tipus de reunió per fer-ho. Estem pendents de fer una reunió perquè tenim, a través de la Generalitat, un mediador, que encara està perquè acabi de concretar quan ens veurem, i és probable que a partir d'aquí sí puguem fer alguna reunió, però estem pendents d'aquesta reunió que no, encara no s'ha produït. Però, a veure, us quedi ben clar que es denuncia, vull dir, i que s'està a sobre, això, vamos, no sé si va ser el mes passat, que el cap dels Mossos amb un WhatsApp em va dir que aquell mes se n'havien posat 17 o 18 multes. Fins i tot s'havien posat multes amb algú que havia aparcat sense voler, perquè ens entenguem. I, bueno, doncs hi va haver multes, però clar, si fem venir els Mossos, el que estigui mal estacionat també rebrà. O sigui que home, això, tema, és així. Amb aquest tema també s'ha de dir que no aneu sols. Aquí hi ha més gent que us pot recolzar en aquest tema i bueno, fem més força tots junts que que no anant sols. A veure, esperem no estar sols. A veure. Hi ha un altre tema. Amb el tema d'impostos especials, no sé si hi ha hagut alguna modificació en les dates d'execució, diguem, els cobros, perquè la primera facció l'any passat crec que estava incluïda amb el temps del 2 de maig fins al juliol. Aquest any s'ha posat a part.
No sé, ha hagut alguna queixa, diguem-ne, de que s'ha cobrat abans a la primera fracció. Dels impostos, de quins impostos? Especial. De l'IBI. Que s'ha cobrat, la primera fracció s'ha cobrat abans del que s'ha cobrava. No sé si aquest canvi ha vingut per Diputació, si el nostre... El maig, no? S'ha cobrat el maig. Bueno, ho dic perquè alguns granadencs poden dir, hòstia, ens ha vingut de cop això, no ens esperaven, la gent més o menys ja calculava fer el... Sí, sí, no, que s'envia, que poden mirar-ho tranquil·lament, però bueno, algú s'haurà despistat, però lògicament doncs, ho pregunta, escolta'm, per què s'ha canviat això? O bé per algú, o és puntual, o és... No, no, jo també ho sabia, bé, lògicament tots ho rebem a casa, no? Malament, si no. Cosa que s'ha d'estar més a la guai, no?, de les dates. Sí. Una coseta en tema de premsa municipal, bueno, tota la premsa, diguem, local, lògicament, aquí s'ha de ressaltar totes les activitats que fan les entitats, els premis que guanyen entitats, però també pensem que n'hi ha molta gent a Granada que per la seva feina professional o inclús privat, per fer coses que fan privades, que tenen una repercussió pública, o tenim dos casos que van sortir dues persones, van sortir a diaris, un pel seu tema professional i un altre perquè va guanyar un premi, diguem, amb un concurs però d'un diari de tirada nacional. Lògicament, si tant es fa ressò de les activitats que fan les entitats, premis, penso que també aquests premis o aquests logros d'aquestes persones granenques, crec que també tenen tindre el seu ressò, ja sigui al butlletí municipal o via Televisió de la Granada, jo soc membre de la televisió, però també m'agradaria que aquestes persones tenen donen aquesta visió de la Granada, que són potents en moltes coses, en entitats, en treballs, en feines, però tenen el seu dret també tindre un foradet al butlletí municipal i a la televisió. Jo pel que tinc entès, si això, primer, si ens hem deixat algú perquè no ens hem donat compte o no se'ns ha fet arribar, demanar disculpes a tothom que s'hagi pogut sentir despassat perquè no és la intenció, perquè el que és els mitjans de comunicació municipal són de tothom, no són d'uns ni dels altres. I pel que tinc entès, a tothom qui s'ha posat en contacte amb l'Ajuntament perquè ha fet una activitat, més tard o més d'hora ha acabat sortint. O sigui, per xarxes socials, pàgina web, butlletí, però tothom ha acabat sortint. A partir d'aquí, clar, la gent que fa activitat a l'exterior i que no, des d'aquí no ho rebem, és molt complicat, perquè no coordinem 2.000 persones a veure quina activitat privada fan cada un. A partir d'aquí, si hi ha algú que fa alguna activitat, i ara aprofitant la vinentesa, que fa alguna activitat externa, sigui qui sigui, que es posi en contacte amb mi com a regidor o amb el Servei de Comunicació de la Granada, i sortirà tant a les xarxes socials com a la pàgina web, com al butlletí, a qualsevol medi o a la televisió, i si es pot, perquè no, doncs que la televisió vagi a gravar, perquè la televisió és de tots, no només d'uns ni dels altres. Per tant, disculpa si algú s'ha sentit despassat. Jo penso que aquest fet ens fa més gran a la Granada, lògicament, perquè tenim gent amb potencial molt bo que està treballant fent coses i no sols a les entitats, lògicament. Això, no? Que clar, vull dir, a nivell potencial, cadascú potencia la seva activitat, no? L'activitat exterior, si no es rep... Si no se sap, a vegades, en tot cas, les persones que siguin... Tots estem connectats entre nosaltres, diguem, en tema Facebook i coses aquestes, per tant, si algú ho penja, penso que quasi tots ho veiem, no? Que veus allò, dius, escolta'm, mira, pot parlar amb aquesta persona i comentar-li, no? Si li interessa, diguem, que tingui més ressò aquesta activitat que hi he fet o alguna cosa, que veiem tot, no? Gràcies a Déu, veiem tot. Tota la màxima difusió que es pugui fer de repercussió de gent o persones que feien activitats fora d'aquí, de la Granada, és benvinguda, primer a nivell personal, perquè això és un bé a nivell personal per cada un, i és un bé a nivell municipal perquè fa créixer el nom de la Granada del Reu. Per tant, no ens podem negar una informació d'aquesta. Bé, Bona nit a tothom. Jordà, gràcies. No tenies que haver esmentat res. Jo és una cosa que vaig comunicar al cap de premsa per WhatsApp i vaig comunicar per correu electrònic el primer premi de la Guàrdia Nacional de Sant Jordi. No és una cosa que ja ha passat. A mi no me fa cap importància. No, en cap moment ho enfoco des de la part del regidor. Són premis nacionals de pintura. Jo fa molts anys que m'hi dedico, el que passa que ho he fet d'una forma molt íntima. Gràcies, Jordà, però de veritat és que no tenies que haver comentat res, però sí que trobo que, ja no per mi, parlo per altres persones, vaig intentar accedir a l'adreça electrònica del teu i no podia, i vaig enviar-ho a una companya de feina, no a tu, evidentment, a una companya de feina, he dit, que es va adreçar i jo entenc que va tindre que arribar. Torno a dir, no és des de la part particular,
sinó que des de la part que crec que s'ha d'enviar les coses. I és important perquè crec que hi ha molt de potencial aquí a la Granada. No parlo de la meva particularitat, sinó de bons companys en molts àmbits, segur. M'agradaria ratificar el que estàs dient. O sigui, a nivell personal, penso que la feina que ja he dit, tothom qui faci una feina a l'exterior, benvinguda és i sortirà. A la que vaig rebre el correu, jo pel que tinc entès, i ho vaig mirar, va sortir per xarxes socials. O sigui, va sortir. O sigui, jo em vaig posar més d'això i havia sortit per xarxes socials. Torno a dir que no he vingut a parlar d'això. No, però és que vull dir, ho tinc. O sigui, et contesto perquè, vull dir, precisament, personalment vaig posar en contacte amb qui se'n cuida i va sortir per xarxes socials. Una relació general, cuidado. Per això t'ho dic. Ara, que si no és així, o sigui, si no és així, jo tinc constància que ha sortit, però que si no és així, públicament demano disculpes, però que és així, per tant... No vull arribar tan lluny. Sí que m'he donat compte que algú que es vol adreçar a l'Ajuntament via correu electrònic de vegades no pot perquè les adreces no funcionen. Puc parlar ja que estic per imitar un moment? Sobre la secretaria de comunicació, primer dir que tot el que intento trobar, tot el cos que passa al poble, es copia quasi tot el Facebook, mínim xarxes socials, i és el teu cas, que em van enviar el tema de la Faret, s'ho he publicat puntualment al Facebook. A partir d'aquí, si s'ha de fer més difusió o menys difusió, doncs pot donar un moment també, però vull dir que sàpiga que va sortir... Al contrari... Però algú estrany en aquest sentit que crec que és el moment en què hi ha més difusió de qualsevol del poble i que si alguna cosa, doncs, en comunicació amb l'Urgell, això és el més que m'ha sortit, això sí que, doncs, podem parlar i ho valorem de tots, crec, I tant, i tant. Doncs va sortir publicat puntualment al Facebook. No recordo si Twitter, sincerament no recordo, al Facebook. Agraït de veritat, o sigui, jo al contrari no valoro molt positivament la vostra feina, però en aquest cas, que jo sàpigui, sí que no vaig rebre la comunicació conforme que sortia en el FEDMO, sinó simplement felicitats i ells va quedar la notícia. Per tant, sí que el que intento comentar és que moltes vegades la gent intenta adreçar-se als mitjans o a l'Ajuntament i ho té una mica complicat en aquest cas. Però, o sigui, a nivell, a veure si et pots posar en contacte amb un regidor, qualsevol regidor, i no, pel que sigui, no val, no ho dic per tu, ho dic a nivell municipal, i pel que sigui no arriba el correu, doncs, a veure, hi ha unes oficines a l'Ajuntament que et pots posar en contacte aquí, el correu de l'Ajuntament funciona perfectament, per tant, és un tema de l'envio i ho deixo, per tant, si no m'arriba no puc fer-ho, a la que m'arriba intentem fer-ho, per tant, torno a dir, tothom que faci una activitat a fora o aquí a la Granada, sigui entitat a nivell personal del que sigui, que es posi en contacte amb qualsevol mitjà, sigui regidor o tema de comunicació de la Granada, i sortirà i es anirà a gravar si es pot. Lògicament, si no es pot, doncs no és que es vulgui escloure ningú. L'última, i acabo, que l'altre dia se'm va dir que vaig preguntar poc, i dic, bueno, avui vinc més preparat i dic més coses. Bueno, felicitar l'Ajuntament i el grup de govern, lògicament, l'equip de govern, pel canvi de fanals, lògicament canvi d'enllumenat, lògicament això és una bona actuació, s'ha de dir, quan es fa bé, es fa bé, es fa malament, fa malament. També felicitar perquè per fi alguns carrers han vist la llum, com el carrer de la Múnia, que dius, teníem un carrer que dius, li faltava llum, per fi ja la té. Jo us vaig comentar que hi havia un petit defecte amb algun fanal que feia llum fashion, vale? Dius, espero que ja ho reviseu. I lògicament també demanar una miqueta que es faci una revisió també aprofitant aquests canvis d'enllumenat, de quins punts de la Granada hi ha, tenim carrers encara, diguem una miqueta que tenen una miqueta de mancança de llum, potser per la distància entre fanals o algun punt, no podia dir algun carrer ara, però bueno, això es veu ràpid a la Granada si fas una volta pel poble. També felicitar a qui ha aprofitat, no sé si ha aprofitat o per la seva compte, que bueno, a l'Avinguda Catalunya heu vist que hi ha hagut unes estesa d'estelades als fanals, lògicament. Sense entrar a batalles de banderes i saber com és el poble, lògicament si s'ha demanat permís o han demanat permís per posar-les. No entrem amb el tema de guerra bandera, però lògicament s'ha intentat treure guerres de colors, però lògicament jo penso que a casa de cadascú pot penjar la seva bandera, la que vulgui, aquí a l'Ajuntament hi ha unes estelades, lògicament nosaltres no vam dir pas que no, lògicament amb les reunions que vam tindre. També vam demanar que es pengés la senyera i la bandera europea, i cony, ara ve festa major, doncs podria ser una opció de penjar-les també a la senyera i la bandera europea i la bandera de la Granada. Que dic, s'ha intentat valorar diguem, el fet que s'han penjat aquestes estelades, cada ús lliure de fer la seva llibertat d'expressió. També hem de dir de respecte a la gent que no pugui estar d'acord amb el fet diguem, nacional, amb tot el que està passant, o inclús gent que està a favor del fet nacional i no reconeix aquesta bandera, lògicament. Pensem que, lògicament, no per retirar-les,
però sí que la gent que vulgui penjar coses, doncs, almenys que demani permís, lògicament. Ni el color de bandera ni res, òbviament, cadascú tenim el nostre pensament. Hi ha molta gent que penja moltes coses que no demana permís i vull dir, tampoc no, fa, no es fa esment. Fa mal, no fa mal, bueno, a mi ho li puc molestar algú, lògicament, és un comentari. Suposo un comentari. Que si algú es molesta, doncs ja fa el que sigui perquè es tregui o perquè es deixi de treure. No? Referent al tema... Tenim una gran bandera, perquè no demà, agafa 5 minuts i comença a penjar banderes espanyoles o banderes bueno, de la terra. Festa major, i bueno, quan perquè és festa major, hi ha una nova llum, doncs pensem... No, personalment, jo no recordo que en aquests màstils s'hagin penjat les banderes, no sé, en els últims 25 anys. No recordo. No sé si val la pena entrar en el joc de les banderes, perquè els jocs de les banderes l'única que comporta són sempre... No entro amb el color de la bandera ni res, sinó per tant, hi ha mobiliari urbà, per tant, considerem que no s'hauria de fer per evitar justament guerres de banderes. És a dir, m'entens? I... Hi ha alguna pregunta més? Sí, una aclaració. Volia fer una pregunta sobre aquest senyor pobre que li han cremat aquest camp i li costa 1.400 euros per un acte vandàlic. Té una assegurança? Se li oferirà algun tipus d'ajut? Se sap qui ha passat? Perquè és que si cada vegada que hi ha festes grans la gent pues, li peten la bústia o passen aquestes coses, jo entenc que d'alguna manera nosaltres hauríem de donar un cop de mà, perquè 1.400 euros la veritat és que és el sou o més del sou d'una persona avui en dia i són molts diners. Crec que s'hauria de valorar des d'algun punt de vista. Gràcies. Bueno, aquest és... A la Granada cada dia hi ha gent que té problemes i cada dia li passa qualsevol cosa. Vull dir, estem parlant d'un tema que pot saber molt greu i el que fa l'Ajuntament és intentar és posar consciència, perquè aquest tipus de coses el millor és que tothom tingui consciència de que a vegades quan deixes anar els teus fills o les teves filles al carrer és intentar posar consciència que és el que deia abans, vull dir, la festa és la que és, però hem d'intentar que no fer-li malbé res. Ara, a l'Ajuntament no està pensat i no té atribucions des del punt de vista orgànic de que aquest tipus de coses quan passen hi hagi de participar. Està és un tema privat i poca cosa més, clar, és que aquí si sentes un precedent d'aquest tipus, aquí faran cua, vull dir, això hi ha altres coses, no? A veure, poseu-vos d'acord a veure un i l'altre, si no... Res, és un tema sobre el contenciós que tenim aquí a la Granada, el tema dels veïns del propietari i els veïns que, lògicament, hi ha una sentència que els afecta a les seves vivendes. Si hi ha alguna novetat, sobre els informes que es van passar, si hi ha arribat alguna novetat... De quines vivendes? De la carrera de la Pana. Carrera de la Pana. Ah. Vale? Si hi ha alguna novetat en aquest sentit, tots sabem el que hi ha, lògicament, però si hi ha alguna novetat, o hi ha hagut alguna resposta per pagar. A veure, en aquest moment ja sabeu que hi va haver una exposició pública, el termini, i per tant està en la fase de contestació d'aquestes al·legacions, i bé, evidentment vosaltres rebreu la informació que toqui. Vull dir, considerem que tampoc que no s'han de donar masses detalls en el ple, diguem-ne, per raons, diguem-ne, lògiques, no? Però, bueno, ja començo una miqueta a haver-hi rum-rum amb alguna gent, però la gent em pregunta, dius, el mateix és propietari, no? Dius, què esteu fent? Bueno, els propietaris han tingut audiència, els propietaris, diguem-ne, a veure, han presentat les al·legacions i, per tant, els propietaris han estat en tot moment, diguem-ne, salvaguardats per l'Ajuntament, per l'equip tècnic i pel servei jurídic. Ja, per tant, a veure, jo crec que és un tema prou complex com perquè... A veure, quan s'acabi haurem de donar tots plegats les explicacions que calgui, però en el procediment és millor, potser no, perquè entrarem a fer opinions i el que compta ara ja no són opinions, sinó el que compta és que hem de complir el procediment. No? Vull dir, en tot cas, quan estigui, tindreu tota la informació. Bé,
Bé, jo, bueno, jo seré més curt, eh? Uno de Vijats, ja m'has dit que havíeu fet una carta, no? Vull dir, jo m'hauria de tenir còpia d'aquesta carta, si pot ser, suposo que sí. Només s'ha enviat una carta i prou, no s'ha fet els mitjans de comunicació, però jo no l'hi veig. Bueno, s'ha fet a les persones responsables de Vijats. Llavors, amb el que va comentar el Jordi, ara, l'última vegada, jo tinc entès que l'any que ve també es farà el mateix dia, eh? Vull dir, a partir d'ara, no ho sé, millor que m'equivoqui, eh? Ojalà, però bueno. O sigui, el Vijats, a partir d'ara serà la segona setmana. Sí, sí, vetllem-ho, això, però deixem còpia de la carta, si no. Sí, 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 no hi ha problema. També el tema de la piscina, el tema de la piscina, el primer dia que es va inaugurar, sembla ser que hi va haver molts problemes, va quedar col·lapsada. Això hi va passar una altra vegada i es va comentar també el tema. Ara vindrà la festa major i procurem no tornar a passar. Aquí el que s'hauria de fer, hem de ser més administratius i dir gratis per la gent de la Granada. I puntó, i aquí s'ha acabat. Vull dir, no, la gent del carrer d'estació, els trencs baixaven sencers en canalla amunt, i gent de la Granada, jo en sé tres que van tinguer de marxar perquè no hi podien, no van poder entrar. Però és que no van poder entrar, perquè no els van deixar. I això ara vindrà la festa major, i hauria de ser... Home, si algun té l'abono de la temporada, lògic que s'ha d'entrar. Però per què han de venir gent d'un altre municipi aquí? El dia 21, que va ser el primer dia que es va obrir a partir de la una, va venir moltíssima gent i es va desbordar. Bueno, segurament que l'any que ve no hi haurà dia d'entrada gratuïta. Però per què? No hi serà. Perdonem els de la Granada. No hi serà. No, els de la Granada, els de la Granada ja compren l'abonament. És igual, però hi ha gent que no, hi ha gent que sí. Bueno, ja es valorarà. De cara a l'any que ve. Jo dic que ja s'haurà de fer, ja es va tenir una altra vegada. Jo crec que s'hauria de fer només per la gent de la Granada i punt. El dia que tenim previst és el dilluns de festa major, ja està posat en el programa, no ho podem canviar, però és diferent. És diferent el dia 21 que el dia dilluns de festa major, perquè el dia 21 és el dia d'inici i és el boom, és la novetat, és el dia de festa. I el dilluns de festa major és un dia que... L'any passat va passar també, eh? No, fa dos anys. Fa dos anys. Sí, va passar perquè va ser dissabte. Bueno, com vulgueu, feu com vulgueu. Ja es va notar molt. No queda gens bé que vinguin gent de fora, entrin gratis, gent de Granada i puguin entrar. Feu com vulgueu, és igual. Bueno, a veure... No sé, és igual, jo us ho dic i és un plec i ja està. Escolta'm, ningú es podia pensar que arribéssim al volant. Sí, que ja havia passat. Podíem passar com no podia passar. A veure... Podem estar d'entrada tots plegats satisfets de que tinguem una piscina que és potser la millor piscina treta de Vilafranca, potser que hi hagi a la comarca, que tenim la sort també en aquest aspecte d'estar a vegades a prop de Vilafranca i que fan que aquesta piscina sigui possiblement l'únic element, fixa't, que tenim com a servei que és rentable. Vull dir, aquesta piscina és, diguem-ne, de tot el que tenim, això... és rentable. Hem d'intentar de no justament fer fora ningú, sinó que hem d'intentar gestionar-lo de tal manera perquè aquestes coses no passin. Però a veure, no es tracta tampoc de fer fora ningú. No es tracta. A veure, no ens ha de tornar a passar aquest tipus de col·lapse, però tampoc no es tracta de vendre que hem de fer fora ningú. No, ningú no ha de fer fora, no deixa entrar... Home, a veure, però... Després, perdoneu-me un moment, després també hi ha molts abonaments que es venen a Vilafranca... I el que passa el dia 21, els mateixos nois i noies d'aquí a la Granada porten les seves colles d'amics. Veniu a la Granada, que és entrada gratuïta. I llavors això fa xarxa als instituts, a les escoles, a tot arreu. I llavors què passa? Que si jo porto la meva colla, que són 10, l'altra 10 més, i l'altra 3, i l'altra 4, bueno, és terrible. A veure, hem après la lliçó, ja està. Vull dir, a veure, no hi ha més. Un altre tema. El camí de Santa Fe... d'aquí darrere l'estany, perquè la costa es va, mare, jo suposo que ho van posar al Santa Fe, el lletrero aquell, perquè és el Santa Fe. Allò no es podria mirar de canviar el redactat, no ho sé, dir-los-hi, perquè esclar, allà sembla ser que no hi poden passar només gent, només, no poden passar ni bicicletes. Allà posa vehicles, no?, vehicles agrícoles. No, excepte vehicles agrícoles de veïns. De veïns, algo així, clar, lògic. No, és que seria lògic, és que sí. Però llavors, en bicicleta, tota la vida s'ha pogut passar a peu, ai, a peu, en bicicleta, perdó, i almenys que es pugui baixar en bicicleta o pujar. Jo dic això. Jo crec que ells han volgut, a veure, jo crec que la bicicleta ningú pot dir res. No, però sobre el lletrero no. Jo crec que es podria posar
o dir-los menys amb els de Santa Fe. Tu poseu aquí, afegiu bicicleta, sí, o... No sé, eh? Ells, jo crec que la intenció d'ells és que realment el que no entra són vehicles de tota mena. Motos i cotxes. Ah, vull dir que... Motos i cotxes. Vehicles que puguin fer molt clar, bé. Però, per exemple, bicicleta... Però una bicicleta... Tothom hi han pujat i baixat per anar amb bicicleta. I a peu, bueno, a peu, per descomptat. Bueno, com s'ha de fer el paviment, perquè nosaltres ara farem el paviment, el tros que queda nostre, acabarem de fer el paviment que està previst que es faci aviat. Llavors, si un cas, podem parlar amb l'Ajuntament de Santa Fe. Ja està, bueno, en tot cas... Que no es clogui les bicicletes, que no es clogui les bicicletes. Això és senzillament, vull dir, no... Bueno, es pot fer. Aquí s'ha parlat... Bueno, no s'ha parlat. Ara vindrà l'1 d'octubre, el referèndum famós que anirem a votar i tot el rotllo, no? L'Ajuntament deixarà els espais públics per fer el referèndum, al centre sí, com totes les votacions. Jo personalment, com a alcalde i mentre sigui alcalde, penso assistir-hi el dissabte, el dia 1 de juliol, es fa una reunió, una convocatòria d'alcaldes pel referèndum, i per tant el compromís, donat que és un tema que sembla que algú vulgui portar de manera particular cap als alcaldes, vull dir, sembla que sí, al final seran els secretaris i els alcaldes qui hagin de rebre la ventallada. Estic disposat a assumir aquest risc i, per tant, vull que els espais públics municipals puguin servir per fer aquesta consulta. Val? I així, dissabte, ho penso subscriure amb la resta d'alcaldes de Catalunya que estiguin disposats a fer, diguem-ne, aquest referèndum. A veure. Tens el nostre... Democràcia pura i dura. Tens el nostre apoyo, ja t'ho dic. Després, una altra cosa, els arbres del carrer, els altres anys passaven a tallar-los, escapçar-los, i això aquest any no s'ha fet fins ara. Ho fareu? Sí, sí. Perquè precisament pujava a peu i el tenia apuntat per dir-ho. Passaven dues dones i diuen, escolta, aquest ajuntament no serviu per res. Jo vaig treballar amb el cap, toco aquí passejant. Dic, mira, precisament ara vaig al ple i ho penso dir. Dic, no pateixi que segurament que es farà. Però bé, jo ho tenia per dir-ho, eh? Vull dir, que es faci perquè almenys que es netegi queda més bé, no? Després, una altra cosa, ja per acabar, ara que no he arribat aquí a la carpeta i he vist que hi havia el plec de clàusules administratives, que està molt bé, actualment, ja per primera vegada, hem rebut l'ordre del dia i tot ja per correu telemàtic, has de posar una contrasenya, jo et dono un número, molt bé, doncs que s'enviï tota la documentació també. De la mateixa manera que es va enviar l'acte, es va enviar la moció per aquest sistema, doncs que també la plec de clàusules... Clar, no va haver donat temps. Però si encara que no sigui el mateix dia, un altre dia, la documentació del ple, o... No sé, jo ho dic perquè ara amb aquestes xarxes això va bé, perquè... Vale. Ho tingueu en compte perquè vaig veure que això va bé i va anar bé i tothom ho té i ho podem imprimir si ho volem i si no, doncs... Allà, almenys ho tenim al dia, perquè si no et trobes que després hi ha coses que no tens. Però per mi hi ha res més. Molt bé. Doncs si no hi ha res més, s'aixeca la sessió. Bé, avui som el ple que presencio com a regidor del PSC, un ple diem, amb temes diem, molt generals, diem, temes econòmics i tot, però hi ha un tema que principalment nosaltres veiem que no era correcte. S'han presentat uns remanents diem, per la compra d'un local, tots sabem que aquest local es vol destinar a fer un centre de dia. Nosaltres no estem en contra del centre de dia, ni molt menys, perquè considerem que fa falta aquest municipi, hi ha persones molt grans, es té de fer, però considerem que, lògicament, nosaltres vam tenir reunions amb l'equip de govern, ens van presentar nou projectes, van dir una idea, un preu, un local, un import, lògicament amb això no es pot treballar, lògicament nosaltres considerem que aquest local, amb 200 i poc metres quadrats, no és factible fer un centre de dia. Primera perquè no és rentable, primera perquè és molt petit per encabir, parlàvem de 20 persones, lògicament aquest local no pot fer servir, l'espai seria molt reduït, lògicament, i la possibilitat d'aquesta que hem tingut ara, de la notícia bona que ha tingut la Granada, que es farà una escola nova en un futur, 3, 4, més o menys, veurem de temps,
i es recuperi l'equipament de l'Escola Vella, aquest equipament dins de l'entorn que està, Casa Cultura, Casal d'Avis, el metge, la farmàcia, és un entorn perfecte per poder fer un centre de dia i que pugui fer aquestes activitats allà, o un casal d'avis, un nou casal d'avis, poden fer moltes coses, però es pot aprofitar un local molt bo per fer aquest fet que és el centre de dia. Nosaltres sempre estarem a favor d'aquest centre de dia, lògicament amb unes condicions, no amb un local que no les compleixi, i lògicament amb un entorn que potser no li afavoreix, com hem dit, que aquest entorn de la Casa Cultura, el metge, ha estat tot ideal per poder fer aquest fet i aquest centre de dia. Un altre tema ràpid i important també és el que estem observant aquests dies, diem el tema d'inseguretat, gambarrada, com vulgueu dir-li, d'aquestes carreres nocturnes de motos, aquestes caballitos que es fan a qualsevol hora del dia amb les motos, tots sabem qui són, però bueno, tal com hem dit aquí al ple, estem a fer força amb els Mossos d'Esquadra. Segurament que estan actuant, però pensen que aquesta actuació és molt, molt fluixa i no s'està apretant amb aquests actes de vandali o d'embarrades o d'incivisme que fa temps que estem demanant que es tractin i que es posi solució una vegada. Moltes gràcies i molt bona festa major. Doncs, bueno, ja hem vist el ple d'avui, un ple normal, tot ha sigut a favor i zero en contra, excepte el tema del local. No? El tema del local, el problema del local és que hi havia una oferta que acabava ara i el preu era bastant assequible. L'espai on és, que és allà a l'urbanització La Torre, és un lloc que l'Ajuntament no té cap espai i llavors interessava. Després que vulguin fer un centre de dia o es vulgui fer una altra cosa, ja es veurà amb el temps, no? I ja està, tot el que és correcte, com sempre. Bé, bona nit. Ja estem al ple del mes de juny. Fa dos mesos doncs, que s'havia fet l'altre. I bé, bueno, pràcticament són punts doncs, de... punts que hi ha hagut poc important, anomenament del jutge de pau, ratificar, després les subvencions de la Diputació, de la Generalitat, després un altre punt que també doncs, que crec que no, concretament nosaltres no estem gaire d'acord, és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit. En la modificació de crèdit hi ha uns 103.000 euros que s'han reservat ja doncs, per comprar la compra del local aquest, el camí de la Plana, perquè ens entenguem tot. Tots és aquell edifici que hi ha davant de la pastaleria i allà és on sembla ser que es vol fer un centre de dia. Nosaltres amb un centre de dia estem completament d'acord i el programa electoral el duia amb una cosa que ara que hi ha la possibilitat de fer una cosa ben feta, de fer una cosa en cara i ulls, doncs que es volia fer allà. Allà els avis em podien dir d'una manera que no tenen ni espai per poder sortir. O sigui, estan a dintre tancats, s'ha d'arreglar tot de dintre. Ara sembla ser que gràcies a la pressió que s'ha fet i que encara que no es vulgui reconèixer, doncs bé, l'escola tirarà endavant i l'escola es farà. El dia que hi hagi l'escola, al cap de pocs dies, tindrem l'edifici de l'Escola Vella, doncs serà per a l'Ajuntament de l'Arenada. Doncs allà és un espai idoni per fer un centre de dia que tots els avis es puguin estar allà, amples, puguin sortir a fora, i tocar el sol, no hi haurà cotxes, està ballat, i el consultori al costat, i el casal d'avi al costat, i a la farmàcia, i a la Casa Cultura. Vull dir que és un lloc idoni per tenir el centre de dia pels avis. I a més, a part d'això, doncs allà s'hi pot fer altres coses, s'hi pot fer doncs, un lloc doncs, per entitats o per altra gent, no? Perquè l'edifici dona per fer això i molt més. Nosaltres en aquest punt sí que estem completament en contra. Es vol fer veure que nosaltres no volem un centre de dia. És mentida, perquè nosaltres en el programa, si el mireu, ho dèiem, no? Que volem un centre de dia. L'única cosa que ho volem encara i ulls, i allà seria, creiem, que és el lloc idoni per fer-lo. I per això nosaltres sempre estem recolzant i anant a demanar a la Generalitat doncs, que l'escola estigués endavant perquè volien com més aviat millor aquest centre de dia per a la gent de la Granada. I a més a més, m'han comunat que això podria ser també doncs, el municipi doncs, de Santa Fe, de les Cabanyes, de Puigdalba, del Pla, si convingués, no? Vull dir que seria una cosa interessant. No ara allà gastant-se 113.000 euros només per la compra, quan després
s'ha d'adequar i el que ens costarà tot això, i llavors doncs, que ja quedaran, a més, un altre gasto pel municipi, un altre gasto per l'Ajuntament o un altre local públic que haurem de mantenir nosaltres. Els avis, quan vulguin sortir a passejar, que podran sortir a passejar, han de sortir al carrer on hi ha cotxes. En canvi, doncs, aquí on hi ha el recinte de l'escola, doncs en podríem dir que és idoni per ells. Bueno, no m'allargo més. Per part meva, després hi ha una sèrie de preguntes que bueno, ja ha quedat resolt. I res més, només desitjar-vos a tots doncs, molt bona festa major, que la gaudim tots en pau i harmonia i que, doncs, que ens ho passem tots, en definitiva, molt, molt bé. I ja ens anem veient doncs, per aquí la Granada. Bona nit. Val, bona nit. Hem acabat el ple ordinari que hem fet aquest mes de juny. Estem pendents, ja veurem com anirà per temes de procediment algunes coses que tenim en marxa de cara al juliol, però bueno, avui el que hem aprovat ha sigut doncs, sobretot una modificació de crèdit amb la intenció lògica de poder comprar el local, almenys és el valor que nosaltres donem com a equip de govern, la compra d'un local a Incasòl, que surt per un preu raonable i que nosaltres no volem enganyar ningú. La nostra intenció és que en aquest local es pugui fer un centre de dia i esperem que sigui en un temps relativament curt. S'han fet també, s'han demanat subvencions per una millora de camins, s'han bueno, anat fent diverses qüestions, entre altres també tenim el padró d'habitants, que anem mantenint-nos per sobre dels 2.100, per tant, som un municipi, dels municipis mitjanets que hi ha a la comarca, vull dir que bueno, anem creixent, encara que sigui a poc a poc. Per altres temes, les preguntes que s'han fet, algunes una darrere l'altra i a vegades et perds, no de tantes preguntes que es volen fer en un sol dia, en tot cas sí m'agradaria dir que, referent al tema de Sant Joan, que vull dir que la veritat és que ens ha sabut molt greu del foc que es va produir aquest dia aquí i, bueno, i torno a insistir en que tothom tinguem cura de que aquestes coses no ens tornin a passar, no? Perquè la veritat és que, a part de tot el perill que això comporta, doncs, bueno, és a dir, quan és un fet que no ha sigut un accident, sinó que moltes vegades s'ha demostrat que va ser intencionat, home, doncs són coses que no agraden. Aquí s'ha parlat també del tema de la piscina. La piscina, crec que tots plegats podem estar contents de que tinguem unes instal·lacions que probablement són de les millors que tenim que hi ha a la comarca i hem de donar valor, que la nostra intenció quan es va fer aquell dia no era lògicament que acabés col·lapsada i per tant els problemes que es van derivar va ser perquè la persona responsable va decidir que no hi entressin més gent donat que es podia produir, diguem-ne, un perill, no? I per tant davant del perill a vegades s'ha d'actuar d'aquesta manera. Aprofito també doncs, per dir que el que he dit abans, que la festa major nostra la tenim la setmana que ve, demano que tothom pugui participar, que tothom la faci seva, que la gent no marxi de vacances, que s'esperi a l'altra setmana que acabem de tots plegats doncs, de poder gaudir de la nostra gran festa major que tenim, que ens hem de sentir tots plegats orgullosos perquè la paguem entre tots i l'hem de fer entre tots. A l'esment el tema del Bijàs, crec que val la pena tenir-ho present, vull dir, Vilafranca ha decidit aquest any i sembla, pel que aquí s'ha dit també, que ho faran els propers anys, nosaltres hem fet a través d'una carta una protesta perquè es tingui en compte que la festa major de la Granada és diferent a altres perquè estem enganxats a Vilafranca i val la pena que ho tinguin present. Per la meva banda, res més i esperar-vos a tots per festa major. Gràcies.